Ei, jugaires! Ha tornat al concurs Joc en 10 del programa Tot Joc que organitza el Consorci per la Normalització Lingüística. Soc en Jou Jocs i us explicaré com participar-hi. El primer que heu de fer és triar un joc de taula. El que més us agradi, el que més gaudiu. Però important, del catàleg d'empreses col·laboradores del Tot Joc que trobareu a les bases del concurs. Aquest joc us l'estudieu, us el prepareu i graveu un vídeo tutorial d'un màxim de 10 minuts. I per últim, el pengeu a YouTube amb les etiquetes Joc en 10 i Tot Joc. Us animem a participar-hi. Hi ha molts premis en joc que trobareu a la nostra pàgina web. Omplim les xarxes de videotutorials en català. I tu, hi participaràs?